ha nascut una nova revista cultural a Tortosa. Es tracta de Solstici. Com els seus impulsors remarquen, és una revista no de Tortosa, sinó des de Tortosa, perquè tenen voluntat de convertir-se en una revista d'àmbit general que irradiï a tot el país. Els articles són sobre música, cinema i literatura, amb incís en grans figures de les lletres com Gerard Vergés o Alexander Pushkin. El denominador comú de tots els escrits és que els autors i les autores són joves. Solstici naix, d'alguna manera, per a oferir un espai al jovent de l'àmbit cultural de per aquí, sigui independentment de l'àmbit específic de la cultura d'on surten, perquè puguen, una, compartir el coneixement que tenen, perquè tot i ser joves crec que ja hi ha suficient base com per a poder ser compartida, divulgar-la, perquè crec que és una revista de divulgació cultural. Un altre objectiu d'aquest projecte és recuperar la tradició de les revistes literàries de Tortosa. La veritat és que la proposta, jo crec que arriba en un moment en què estem parlant de ressorgiment cultural de Tortosa, no? Hi ha una gran història de revistes literàries a la ciutat, tenim Gèminis, tenim la Zuda, no? Se recupera una mica aquesta tradició i alhora també ho fan joves, que crec que és molt simptomàtic perquè és un moment en què ha hagut un èxode molt gran de gent que ha marxat fora del territori, hi ha hagut una fuga de talents i que és molt important que surtin iniciatives així des del territori perquè permet retindre i alhora posar en valor que no són menys per ser d'un territori rural i que no són menys per escriure des de la perifèria. Com el seu nom indica, la publicació és semestral i es publicarà coincidint amb els solsticis d'estiu i d'hivern. El primer número ja es pot comprar a diverses llibreries del territori i d'arreu de Catalunya.